la visualització. O sigui, és la, a nivell tècnic és exactament la mateixa eina. L'únic que és que a nivell de corregir o a nivell de profe i tal, doncs tens que una serveix més per fer debat, perquè tens l'entrada del profe i l'entrada dels estudiants del LAMBLOC i el presentes més tipus llistat. Llavors, si has de corregir, jo trobo que és més còmode el tipus llistat. Ordenes alfabèticament, ordenes per cognom, ordenes per data i pots tenir-lo. Ara, per generar debat, potser és més còmode el LAMBLOC, perquè es va responent tipus un fil de conversa. Si l'estudiant veu que el profe surt i que els tres primers estudiants surten, per defecte surt. Fent, no? Ara, si tu dius aquest sí, jo no, doncs jo tampoc. Si no és obligatori, tant el presenta com el LAMBLOC a nivell tècnic són blocs, són WordPress amb una eina de vídeo inserida per dins. Llavors, depèn del tipus de plantilla que porti el bloc, es veu d'una manera o es veu d'una altra. Si som el profe, no hi ha cap tipus d'activitat, el primer que hem de fer és entrar dins de l'administració del WordPress i afegir una nova entrada. Llavors, presentació del curs, el que sigui. Vale, li donem un nom a aquesta tasca. Potser l'activitat 1, la 2, comenteu aquesta imatge, busqueu les tres diferències, el que sigui. I donar-li botó d'afegir mèdia. Llavors, què passa? Que tu aquí pots decidir si vols fer vídeo, àudio o foto. Vale? Si pujar-la directament, enregistrar-la des de l'opció de la webcam o si pujar-la des del teu ordinador. Si jo he fet un vídeo de captura de pantalla fent un PowerPoint, li donaré pujar. I si l'únic que vull fer és diguem, un missatge directe a càmera, ho faig amb aquesta opció. Sempre li hem de donar permetre, o sigui, el típic error que dona també als estudiants, és que li dona permetre aquí, però després allò d'allà no ho veien, no és que no ho veuen. I depèn del navegador, surt aquí o surt encara més petit que no es veu. I és que no em deixa, llavors no. Has de permetre, si no, no. I anem a aturar, ara sí. I llavors, què passa? Una vegada, hem de conscienciar que una vegada està enregistrat i publicat, no es pot esborrar. Sí que es pot. Els profes, els consultors, poden esborrar. Però l'estudiant no hauria de poder esborrar. Per què? Perquè arriba un moment que comencen a deixar versions. Abans podien deixar versions, deixar-les un esborrany. Després el consultor tenia 10 versions de cada estudiant, es tornava boig. I vam dir, mira, si s'equivoca algú, que avisi. Escolta, avui feu una altra. Perquè si no eren 50 versions per 50 alumnes i era com que es tiraven dels pèls. No, però això no pot mirar, no? Abans clar, jo ara, abans de publicar, jo puc reproduir-lo. Vale. Encara no està publicat. Si no m'agrada, el torno a enregistrar. Llavors, títol, perquè em doni la gana, i següent. I ja està. No, el vídeo està gravat, però no està publicat a dins del LAMBLOC. L'últim pas sempre és donar-li a publicar, perquè si no, no surt. Però està aquí, va, i el publica. Sí. I ara, si te'n vas al LAMBLOC, a mostrar l'entrada, ja tens la presentació. Triga una estoneta, perquè el vídeo està enregistrat, s'ha de convertir, perquè es pugui veure mòbil, a tauleta, a l'ordinador. Podeu fer comentaris, els estudiants després poden fer comentaris en text. Comentari duplicat. Ah, és que sempre dic el mateix. Sí, sempre poso lletres d'aquest tipus. Sí, m'acaba de passar la primera vegada. No m'hi ha passat mai. Però ja és casualitat perquè viu unes quantes lletres, eh? O potser l'he donat dues vegades, però bueno. I també podeu fer, els estudiants el que fan en aquest cas és si tu fas la presentació com a profe, a l'estudiant li dona aquí afegir mèdia també, i és exactament el mateix tema. És a dir, no, això sortirà sempre, amb webcam, amb pujar, amb àudio, amb vídeo, tal. Si vols fer només l'àudio, doncs és només l'àudio. I clar, el bo que té el LAMBLOC en aquest cas és que pots respondre només amb un. És més tipus fil de conversa. Visualment ja és diferent, vale? Es veu en forma de llistat. I sembla una miqueta més senzill de fer servir, perquè no hi ha WordPress, aparentment. Sí que hi és, però no es veu. Vale? En aquest cas li donem a afegir un vídeo, posem un títol, perquè em digui que és diferent, i el mateix botó d'admèdia. I adivineu el que surt. Una altra vegada la mateixa finestra. Vale? Permetre, admetre igualment. Com ja li hem dit abans, que sí que ens deixava sempre permetre, la primera vegada ens sortiran els dos avisos, però després ja només un. Vale? Exactament el mateix. Enregistra, fem el que hem de fer, expliquem la nostra versió de l'activitat, el reproduïm. Ara
Vale, podemos ocultarlo. Següent. Vale. El título del vídeo es exactamente. El Landblog hauria d'estar exactament igual que aquest. S'han afegit termes i condicions, per què? Perquè estem enregistrant l'estudiant. I l'únic que he fet és dir un document que l'enregistrem per poder avaluar-lo. És a dir, no es farà públic, però ens han de donar permís per poder emmagatzemar aquest vídeo. Perquè estem guardant imatges, estudiants i veus. No farem res, no el publicarem enlloc, però ho hem de tenir signat. Vale? Autoritzo tal la presentació audiovisual de qualsevol tipus de treball elaborat en el marc de la meva activitat docent. Doncs, si no ho marquen, no poden seguir. Han de donar l'acceptar. Vale, i l'últim pas, donar-la a publicar. S'havia fet exactament el mateix que abans, però sense veure l'administració, donar-li el pas de publicar final i tot allò. I en aquest cas, doncs, surt aquí, publicat en una llista. Vale, el vídeo surt a la zona central i de la mateixa manera que el blog podeu fer comentaris en text o comentaris en àudio i en vídeo. És que han canviat la versió, vale? Podeu continuar fent servir la versió 1, però té pinta de que d'aquí un temps desapareixerà, és a dir, és millor passar-se. Perquè, clar, quan fem servir serveis externs, un dia funciona i el dia següent no funciona, ens hem d'adaptar. Llavors, si doneu el record Screencast, et dirà que s'està baixant un programa, un arxiu per instal·lar-ho, que ja m'he instal·lat. M'he descarregat abans per trigar menys, i l'instal·lem. Vale, això ja està. Llavors, una vegada instal·lat, actualitzeu la pàgina perquè torni a carregar tot una altra vegada i si li doneu a Record Screencast, ara sí que hauria de carregar. No em deixem mal. Vamos. Vamos. Sí. Vale, i és exactament la mateixa versió que abans. Què tenim aquí? Tenim que el que s'enregistrarà és el que està dins d'aquesta zona. Veus com diu computer audio? Mm-hmm. Està sense marcar. Mm-hmm. Llavors, què es pot fer? Capturar només la pantalla, capturar la pantalla, la webcam. Ui, això és nou. Només la webcam. Mm-hmm. O fer les dues. Vale? Llavors, per exemple, suposem que jo el que faig sempre és capturar la pantalla sencera, perquè així que passa que, com sempre, l'Screencast automàtic em deixa una marca d'aigua. Si faig la pantalla sencera, la marca d'aigua em queda aquí la barra d'eines. Si ho faig només per aquí i per el que sigui, necessito donar-li un botó que està just a sota la marca d'aigua, ja no es veu. Llavors la forma més fàcil és pantalla sencera. Vale? Perquè no se'n veu la webcam. Bueno. Podem activar o desactivar el micròfon si en tenim només la de la capturadora, el micròfon extern. Mira el tema de l'àudio també, abans de començar a registrar sempre comproveu que tot funciona correctament. Normalment aquest tipus de programari ve tot predissenyat de fàbrica, no s'ha de tocar res. Maxim time, ens deixarà 15 minuts com a màxim. Si tenim la forma de pagament, perquè per lo que sigui tenim una llicència de pagament, doncs segurament ens deixarà temps il·limitat. Jo penso que en 15 minuts sobra, per una activitat d'un estudiant sobra, i per un vídeo nostre ha de sobrar, perquè hem de fer vídeos curts. I si necessitem fer vídeos llargs, enregistrem de 5 a 5 minuts i després editem. Però jo no crec que us ho aprengueu de memòria 15 minuts seguits. I sense fer errors, és que és molt complicat. Vale, tenim la webcam que podem seleccionar quina zona de la pantalla volem posar-la. Perquè dius, tinc un PowerPoint que tota la informació important la tinc aquí. Doncs la poso aquí. Normalment, el típic és que els PowerPoints abans, a sota la dreta no hi hagi res. Perquè tindrem sempre a començar per amunt, per dalt, tirar cap a baix i cap a la dreta. Però bueno, si voleu fer-ho, jo què sé, al centre o aquí, doncs aquí. I li doneu a enregistrar. Compte enrere, que dius que començamos, i ja està. Ara mateix ja s'està enregistrant, ja podem començar a canviar de plana. Això ens ho deixa una mica translúcid, ho podem canviar. Em sembla que no, però bueno. I quan estiguem del tot segurs, doncs, li donem el pause. Podem eliminar-ho, començar de zero, i ho podem dir-li que ja està. Està d'on. Vale. Quines opcions tenim? Guardar el vídeo directament al nostre ordinador. Sempre, si us plau, guardeu-lo. Publicar-lo directament a Screencast Automatic, al seu sistema, jo no ho faria, perquè després vés a saber qui ho ve, com mira, qui no ho mira, i si és un document intern de treball, jo l'únic que faria és guardar-me'l jo.
o publicarlo a YouTube, tampoc, al meu ordinador. Si després ho vull publicar al YouTube, perquè m'ha quedat superbé, el passo pel Videoflow, li poso les caretes, un vídeo visual, faig una còpia i està al canal de YouTube de la UOC. Si és una cosa personal a la família, perquè podeu aprofitar o fer el que vulgueu. Però quan siguin coses de la UOC, que estigui pels camins que toca. Guardar el vídeo, anirem a l'escriptori, li posem nom al vídeo, i això no toqueu res mai, perquè en format que surt, per defecte, ja és el que hi ha una bona qualitat i surt bé. I ja està. I es publica i es guarda. Què passa? Que aquest vídeo, ara, si jo he fet una presentació de captura de pantalla amb un PPT sota, amb la meva imatge, i tinc el TFG d'estudiant, ja el puc publicar al Presenta. En comptes de publicar-lo a un YouTube, a un Vimeo d'estudiant personal, que queden obert, ho fa un Lamblo que un Presenta, el profe el rep, que és totalment tancat, ningú ho veu, i es pot avaluar. I el que permet és, per exemple, fer un mapa mental. Tu vas parlant, vas guixant sobre la mateixa tauleta, tens la teva lupa i pots anar fent un vídeo. Que vols explicar el procés d'avaluació d'una assignatura? Doncs si feu avaluació continuada, més pràctica, 60%. Prova de validació, un 60%. No? Aneu explicant el que sigui. No cal que sigui sempre matemàtic. Podeu fer qualsevol altra explicació. Ara, és petita. Jo, si heu de fer grans desenvolupaments de mapes mentals, m'aniria a l'espai multimèdia, que hi ha una pissarra de 2x2, i podeu guixar més còmodament. Pues agafem dos, no? Si no, ara ja comencem a fer la pràctica, agafem els dos Lamblocks i els... Estàs sense fer res, vale? Quan vulguis començar el registre, li has de donar el botó de gravar. Podeu canviar el tema. Jo, mira, jo trobo més que és un tema de que sentir que encara que siguem una universitat a distància, no som freds. Perquè avui dia podem no ser freds encara que estiguem a distància. O sigui, per mi el vídeo és un dels trets més fonamentals en el tema del feedback. No cal que els materials tots estiguin en vídeo, no, però si tu tens un problema en un punt concret i que en paper no s'entén, perquè de vegades hem de reconèixer que en paper no s'entén, i els estudiants després van buscant per YouTube, se'ls comparteixen entre ells mateixos. Escolta, que t'he fet un vídeo que te n'explico jo. Sí, sí. És a dir, si hem de fer un missatge, per exemple, de feedback, que no hem de mostrar res, o un missatge de presentació, o que volem parlar directament amb l'estudiant, doncs farem servir aquest. Només estic jo i res més intervé en el missatge. Si vull explicar, per exemple, un PowerPoint, doncs depèn. Si vull que en aquest moment es concentrin únicament en el que surt a la pantalla, només el PPT. Però si vull tenir les dues coses, és a dir, que sàpiguen que jo estic aquí i a més això és important, doncs segurament farem servir una de les dues. Jo com a suport i la presentació com a el que vull transmetre. I el mateix amb les altres. Hi havia aquí. Bueno, però mira, es pot fer. Ah, ja.